Vale, doncs, bon dia, bona tarda. Aquesta segona sessió doncs, porta per títol això, el maneig no? Des de la perspectiva d'atenció primària. La veritat és que ja vaig plantejar una mica tota la sessió pensant en maneig, però pensant molt en la visió. Anava pensant en això, en la visió de l'atenció primària quan la preparava. És veritat que després vindran les sessions en què parlem com específicament el maneig que s'ha preparat per dos tipus de trastorns d'aprenentatge, no? De trastorns de neurodesenvolupament, però avui jo diria més aviat maneig visió de l'atenció primària, d'aquests trastorns. Vale? Feta la primera introducció per part dels companys de neuropediatria, la Núria, com van situar les bases neurobiològiques, com deia la Lídia, quan plantejava una mica el què, a mi me venien aquestes preguntes al cap. Tot una mica anirem tocant diversos temes, però la idea és reflexionar sobre aquestes preguntes. No? Quan parlem de trastorns d'aprenentatge dins dels trastorns del desenvolupament, quina percepció en tenim? Això és una pregunta introductòria que m'agradaria que els que esteu connectats anéssiu pensant. No? Vull dir, en el nostre bagatge de consulta d'atenció primària, quina percepció tenim? En veiem força, tenim la sensació que els tractem, que els tenim en compte, no? Una cosa que veiem sovint, que en veiem de tant en tant, és un tema que surt poc a la consulta, o surt molt, no? Anna, disculpa la interrupció, Anna. Ens Sí. comenten que no se't sent molt bé. Si et pots ajustar un pelet el micro, pot ser una mica més alt o intentar pujar una mica el teu to de veu Vale. per seguir. Et podem seguir, però hi ha gent que està expressant una Comencem miqueta de bé. dificultat. Perdó per la interrupció. Vale. Vale. Ho intentaré. Parlar més a poc. Doncs l'altra pregunta seria una mica si ho coneixen bé, si creiem que la nostra formació és un tema que hi donem, ho coneixem, si hi donem prou pes, no? Que aquesta és la següent. Si ho coneixem, si creiem que és un tema del que en sabem suficient o que ens n'hem interessat, quin pes hi donem? I per mi una pregunta que segur que molts companys en el transcurs de la xerrada aniran pensant també és fins quan ens hi hem d'implicar en aquest tipus de trastorns, no? Perquè ens pertoca a nosaltres aquests tipus de trastorns? És una cosa més d'educació, és d'escola, és un tema d'escola? O si ens pertoca, què hi podem fer? Jo, una mica, són les preguntes que tenia al cap. I en dos moments de la xerrada, sí, evidentment, al final, si algú vol participar, perquè sabeu que aquí darrere hi ha un grup de treball, que hi som, però evidentment en el grup que som de pediatres de Ponent, en infermeria i pediatria, sé que bueno, hi ha molta gent que ja hi està molt ficada amb aquests temes i que potser ens volen donar la seva opinió o gent que simplement, bueno, algú de vosaltres si vol dir alguna cosa sobre aquestes preguntes inicials, pot fer-ho ara o en algun altre moment que també deixarem un espai, no? Entenc que ara és molt inicial. Però sobre aquestes preguntes anirem donant una miqueta, no? Aquest seria l'índex que està preparat per avui. Una mica d'introducció, parlant xifres, les conseqüències. La Núria ens va situar molt bé. La veritat és que hi haurà un puntet que ho repetirem una mica, però per deixar-ho clar. Em sentiu? Bé? Ramon, Lídia? Sí, Anna, Sí, bé. sí. Vale. Després parlarem de la percepció aquesta que en parlàvem, l'atenció primària. Rol de l'atenció primària. Per què en som una peça clau, reflexionar sobre això, la detecció, no? I una mica l'abordatge. I després, una part final de, bueno, és un tema que sembla que estigui de moda des del moment, de què és el que està passant, una mica és això que farem avui en aquesta sessió. Vale? Només per situar-nos, se surt una mica, surt del tot bé, ja ho veig, però ja està, és igual. Grup de trastorns del neurodesenvolupament, el títol general, no? Aquest grup heterogènic de trastorns doncs, caracteritzat per afectació d'àrees del neurodesenvolupament, que ens explicava, no? Que dificulten l'adaptació al medi, considerat com normal, descrits al DSM-5, molt bé, ara farem una pistassa general per deixar-los vistos un altre cop. Dins d'aquests trastorns del neurodesenvolupament hi ha diversos que afecten a l'aprenentatge, per això s'agrupen amb el nom de trastorns d'aprenentatge, i dins d'aquests, els específics de l'aprenentatge, en tenim, que ens parlava la nota, la dislèxia, la disortografia, la discalculia. Vale. Només la foto general, perquè també vaig pensar en una altra, perquè va bé que, bueno, reforçar-ho, que quedi aquí a la presentació, si algú ho busca, no?
Descrits el dèiem, l'SM5 és el desenvolupament intel·lectual, els trastorns de la comunicació, on està tot el tema del llenguatge, que dèiem, trastorns de dèficit d'atenció i hiperactivitat, els trastorns de l'espectre autista, específic de l'aprenentatge, aquest subgrup, trastorns motors, no? Vale. Dins de, no ho creiem gaire, però per deixar-ho una mica repassat, no? La fase neurobiològica ja està explicada, tenim en compte que els trastorns d'aprenentatge persisteixen al llarg de la vida, però varien segons el moment evolutiu i l'edat del nen, no són dificultats que apareixen transitoris a l'inici d'un aprenentatge que es pot costar per cosa o per altra, no. És una dificultat que ve, que dure, que va variant, que ve per quedar-se, que és seva, del nen, no? I que la afectació depèn de molts factors, com per exemple la severitat, el coeficient intel·lectual, el nivell sociocultural, les possibilitats, no? I comorbiditats. Vale. Veure, dins dels trastorns, d'una altra manera de ficar la mateixa taula, simplement pot ser més resumida, sí que explicar-vos que dins d'aquest curs, de tot aquest ventall, i sobretot les properes sessions, avui potser és una miqueta més general, però dins les properes sessions ens centrarem en la part del llenguatge i la part dels trastorns específics de l'aprenentatge, no? La dislèxia i després la part del llenguatge. I amb tota la seva comorbilitat que suposa, no? Que res és net i polit, no? Que moltes vegades es barregen entre ells, que aquí està, com en totes, en tantes patologies, no? Que està tot una mica barrejat, costa de triar i que simplement ho fa més complicat, com va tot junt. Sapereu que està tot una mica mogut. En aquesta diapositiva volia una mica donar-li importància a aquest tant per cent, no? Que parlàvem l'altre dia, que ja va sortir el 15% de la població escolar global té un trastorn d'aprenentatge, que si això una mica ho reflectim, aquest tant per cent, si comptem malalts amb una classe de 30 alumnes, són 4 o 5 nens els que tindran un trastorn d'aprenentatge. I en la nostra població estimada, si fiquéssim un arrodoniment a 1.000, doncs podrien ser 150 els nens que tenen algun tipus de trastorn d'aprenentatge. A nivell global, si juntem tots, a nivell de trastorns de neurodesenvolupament que afecten a l'aprenentatge, els que guanyen són la dislèxia amb el dèficit d'atenció, com a segon lloc el dèficit d'atenció, no? Una miqueta per tornar a repetir que aquest factor de quan hi ha inatenció valorar el tema de la lectura-escriptura una mica a la inversa, no? Després aquí sota, que després quan ho passem quedarà ben guardat una mica per freqüència com estaven cadascun dels trastorns d'aprenentatge i de neurodesenvolupament, no? Però que per si els separem per parts, el més freqüent continua sent de la dislèxia i per últim el trastorn de llenguatge. Després, bueno, tenint en compte que es presenten, evidentment, els trastorns d'aprenentatge en moltes malalties, sobretot dins d'aquest camp, no? De dèficits sensorials, de l'epilèpsia, de dany cerebral i tots els trastorns de per si que hem classificat poden manifestar-se les dificultats de l'aprenentatge, així com a mesura, com a introducció. Conseqüències, fracàs escolar, se'n va parlar una mica amb tot el pes que té, som els que més en tenim, s'entén com per fracàs escolar l'abandonament abans d'acabar l'escolació obligatòria, no? Som els més alts, que una mica també parlàvem, el predomini en sexe masculí, un de cada 5 alumnes no acaba l'ESO, i què suposa? Anar a buscar una mica què suposa dins de l'individu, no? Aquesta falta de preparació que els estudis no acabats, abandonats, no van fora, perquè hi havia un aprenentatge que no ha pogut ser òptim en una persona que hagués pogut, no? Aquí està la clau. Condiciona la vida d'aquests joves, dels nens que ja són grans, a l'hora de buscar un lloc de treball qualificat, no? Les classes socials més benestants, se sap, que són les que tenen més nivells d'estudi, que arriben a tenir més nivells d'estudi, i les que presenten, això va lligat a tenir un millor nivell de salut, no? Amb, per exemple, menys consum de tabac, alcohol, amb millors hàbits alimentaris, amb menys taxes d'obesitat, no? Una mica dins del que no és només abandonar els estudis, sinó que suposa, no? Tot això. La baixa autoestima, tenim molt clar, no? Aquests nens, nenes, nois que pensen que són inferiors als seus companys, són nens que s'han esforçat més, són els que s'esforçen més i obtenen menys resultats, que han vist de vegades minvat el seu temps d'oci per l'esforç extra que hi ha hagut de posar,
la frustració que genera no tenir resultats quan t'hi has esforçat més, no? I, bueno, per altra banda, altres manifestacions, inclús alteracions de conducta, aïllament, trastorns de la part més emocional, angoixa, depressió, no? S'ha estudiat que se sap que els trastorns d'aprenentatge, els nens que ho pateixen, tenen més trastorns emocionals secundaris associats i abús de substàncies, també. A més, de vegades la simptomatologia ens pot aparèixer com simptomatologia orgànica, per exemple, mals de caps, mals de panxa, problemes en la son i altres molts trastorns de somatització que potser tenen al darrere, com sabem que no? Sempre hi ha alguna cosa, si vas a buscar personal, part que poden tenir són problemes d'aprenentatge que hi són allà darrere i que ens farem una miqueta destriar, haver de buscar i destriar. Llavors, segons quina detecció se'n faci d'aquests nens, d'aquesta part que tenim, de nens del nostre CUPO o d'una escola, no? Hi ha una desigualtat d'oportunitats. Està molt més mancada, clarament, en classes socials més baixes, no? I això encara provoca, no?, que en el futur les conseqüències puguin ser encara més viatjades. Perquè aquí entraríem després d'aquesta una mica d'introducció que sí que volia com tornar una mica deixar-ho, no?, situar-nos. Perquè des d'atenció primària som una peça que no? Nosaltres coneixem el nen des de que neix, des d'abans de néixer, si aquella família ja tenen algun nen gran. Coneixem molt la família, l'entorn, aquella família. Solem ser un pas de paller, aquesta frase, no?, dels nostres nens i els seus problemes de salut i dels seus problemes de neurodesenvolupament. Sí, aquí crec que el gran pas que tenim és entendre que el seu neurodesenvolupament també és, evidentment, ser neurodivient, no?, però que és també part d'aquesta salut d'aquests nens que cuiden, no?, que ens corresponen. Amb això voldria dir que, no?, tal com és important, algunes malalties, bueno, que anem controlant molt a prop, com pot ser l'asma, com pot ser, no?, el que arribem a fer. Aquesta part de que puguin treure el seu òptim, no?, per aquesta part que ja ens pertoca, no ens pertoca, no ens pertoca, perquè hem vist com pot influenciar en el seu futur, no? I potser pot influenciar igual o més que un asma mal controlat en un moment, no? Doncs aquesta part ha de ser treure el suport tant com sigui possible, perquè pugui seguir estudiant si era el seu desig, si té falta capacitat, si cal o no, tant com ell pugui, perquè hi ha una part de futur millor, el seu òptim. És com entendre com una part més de salut seva, no?, de la que hem de cuidar. I nosaltres també som, bueno, mobilitzadors de salut per als problemes de salut dels nostres pacients, doncs aquí se ho pugui dir una mica, també ho és, no? Els períodes crítics, aquests períodes finestra que tenim l'oportunitat. Ho trec perquè nosaltres estem allí, mireu la gràfica, l'1, 4, 8, 12, no? Claro, així com és important que al néixer a l'hospital, la primera revisió d'atenció primària, mirem un consum que no hi hagi una catarata congènita, perquè si la veiem i l'enviem, l'operem, no? S'activa tot el circuit per fer-ho, perquè aquí està aquesta part crítica, no?, aquest període tan important, perquè es desenvolupa tan aviat, no?, la part sensorial, per exemple, de la vista, doncs la part de llenguatge, mireu que ràpid baixa la mesa cap a baix. Estem a la part de 1, 4, no? 8 anys i som a baix. La part de pujada de les funcions cognitives superiors la tenim allí, sembla que, no?, també dura molt més, evidentment, que els altres, però hi és. Llavors, que nosaltres estiguem presents aquí és el que ens dona realment aquesta possibilitat que si es detecta es pugui actuar, no? Llavors, bueno, una miqueta aquesta és la idea, que quan se detecta, si la línia de com anava el possible aprenentatge, que ja veieu que a la que més pugen, aquesta m'agrada perquè fa entendre que quan puja l'exigència, és a dir, un nen en P3, P4, P5, bueno, de tema de llenguatge es poden veure moltes coses, de tema 5 més d'alarma d'autisme, però si ja parlem una miqueta d'aprenentatge per focalitzar-nos, és ja quan comença la primària, no? Que és quan ens comencen a arribar alguns dubtes de famílies, de si l'escola han dit, si, no? Quan puja l'exigència, van pujant els cursos. Si es pot fer una intervenció com a més millor, podem fer que pugi cap a dalt aquesta línia d'aprendre. No? Llavors, bueno, nosaltres, així, per passar una mica en veu alta, no? Què podem fer? Detectar
per assenyalar els factors de risc i assenyalar l'alarma, com estan en tantes altres patologies, sospitar-lo, conèixer les eines per fer una detecció precoç, descartar patologia orgànica que ho pugui justificar, no? Tant si es presenten com alguna sintomatologia no clara, una mica necessitat, que sé qual, no? O que hi hagi alguna cosa que s'hagi descartat, i després ja anirem parlant, poder-ho registrar la història clínica com un problema de salut més, saber que aquesta vol informar i transmetre aquesta informació que els nens tenen un dret a demanar una avaluació diagnòstica i, evidentment, de rebre l'atenció educativa correspongui i, com en altres patologies, podem fer un seguiment, no? Informar i acompanyar els nens i les famílies que sàpiguen el que tenen i, bueno, si hi ha tractaments que siguin, hi ha un tema al voltant dels tractaments que hi ha, si hi ha de fer algun suport, doncs que siguin aspectes basats en l'evidència i que pugui ser, sobretot, aquí està el tema, una mica més homogeni, tot plegat, perquè és tot ja prou complicat, no? També televisant que pugui ser una mica i que te pedim per tothom. Difícil, però bé, ja anirem parlant. Llavors, com ens pot arribar això, no? La revisió, com ho tens de consulta, moltes vegades, és que, no? I ja ens arriba tot un tema, una sospita o un diagnòstic que ha estat fet i ben fet i, evidentment, que, bueno, és el que sempre diem a l'escola, és on passen la seva majoria d'hores, no? A nosaltres, què hem de fer, no? Bueno, amb això diem que moltes vegades ja arriba fet des de l'escola, l'institut, de vegades des de consultes externes, per exemple, en neuropediatria, del CSMIC, no? Pues ja hi ha hagut una sospita que s'ha començat a engegar, s'ha volgut per l'ampliar, pediat també posat, així que pels temes d'aprenentatge, no? Com que pediatres fins als 4 anys i mig o 5 anys, de vegades estan tractant altres temes de trastorns de neurodesenvolupament i no tan específics de l'aprenentatge, però de vegades a l'altre ja poden posar-nos, no? Unes sospites, uns trets, no? O una part de llenguatge que creuen que una cosa pirarà cap a un trastorn de llenguatge, no? De vegades pot venir de la família, d'entorn, nens, famílies que ja han tingut altres casos, que s'ho saben moltíssim, o que si els coneixen ells, els pares, o de vegades nosaltres podem ser els principals sospitors, diguéssim, els principals. Hem dit, ostres, aquest nen pot ser, no t'ho dic mai, no? Perquè, segons el que t'explica la mare, de vegades nosaltres, o altres, no? Preescolars, altres, vale? Possibles preguntes que podríem fer moltes, tipus, cadascú segons una mica tenim una sèrie de preguntes preestablertes, que a vegades fem a les revisions, no? Pues, relacions amb iguals, pues, que tal este amic, com li va, com li va, rendiments per com van les notes, no? T'agrada anar-hi, vas content, bueno, i poden sortir respostes d'aquest tipus, trobem malament el diumenge, té mal de caps, mal de panxa, no vol anar, uf, té molts deures, acaba molt tard, sempre l'hem d'ajudar, no vol anar i se'l veig o males notes, no? O fem amics, que si malament, que si hi ha algun problema a l'escola, versions, escanyament, bueno. Tampoc no posarem i sabem què hem de dir, què hem de preguntar. És ben bé aquesta pregunta que segurament tenim tots en les revisions de què tal va l'escola, què tal va l'institut, no? I deixar una mica un espai perquè pugui sortir. Com ho diuen, què hi ha, com va, una mica tot. Són de moltes vegades aquests temes que solucionen de respondre ràpid. És veritat, no direu bé, diuen bé, que li va bé, i, bueno, o diuen que li va bé, potser no li va bé, i a tot un tema de caret que no surt en els revisions, no? Però una mica poder escoltar el que diuen, perquè igual ens diuen, bueno, sí, ja ens trobarem alguns casos que ens preguntarà, diuen, com va l'escola, com va l'institut, què t'han dit mai alguna cosa, la tutora, t'han dit alguna cosa d'aprenentatge, bueno, pot ser que té dislexia, ens pot sortir, o ens pot dir algú que està fent bé, que el valor hi ha, o, bueno, és un nen que ja havia anat al CEDIA, però després ja l'estan seguint, perquè si no sé què, no? Potser ja venia, aquest nen es trobem per les revisions d'un nen que ja està en el CEDIA, no? Si és així, doncs un nen que, bueno, doncs ho podem apuntar, després parlarem del registre, i és una coseta més que de tant en tant, per cert temps, podem treure el tema, com quan vols fer una neteja de diagnòstic. A l'ECAP, tu dius, això fora, això tal, això com va, això tal, no? Però és veritat que ens pot sortir tota una sèrie de frases, no? Tipo, bueno, m'ha dit que té un problema de lateralitat creuada, ara estem fent un tractament a l'òptica... És un any que, quan si li interessa el tema, li surt tot molt bé, si no li interessa, no fa cas, que si no va per estudiar, no tots els seus estudiants, que si jo de petit era igual, ell no és com sa germana, que no sé què, no?
m'han dit que és molt llest, però que no fa la meitat de que podria, no? Aquestes frases que em sembla com de vegades sentint si estigues a la cort, no? És un nen molt immadur, li fa temps, aquesta també se sent, no? I, bueno, de vegades sí, pot ser que sigui tot una immaduresa global, un tot global, que ja estigués estudiat i tot, però, bueno, si no, el tema immaduresa fins quan ha de durar, no? Potser si rasquem més, veiem. Llavors, em sap greu perquè surt tot mogut, amb la lletra canviada, però no passa res, a veure que no ho veig. Llavors, limitacions, no? Obstacles des d'atenció primària, el que dèiem, de vegades baixa sospita, perquè té moltes formes de presentació i si de vegades un engut diu quadrat i amb el llacet, és difícil pensar-hi, no? Després, és detecció dels pares, que de vegades, el que dèiem abans, no comenten. Llavors, inclús si preguntant-ho, si no estigues una miqueteta, de vegades no ho arriben a comentar, no? D'aquests temps, no sé si tinc la sensació. Tampoc no hi havia res escrit de què havíem de preguntar, si ho havíem de preguntar, si no, llavors el nostre estandarditzat i protocolitzat, no? De vegades això costa, ens fa de formació, no? I, bueno, deixo per final la que em sembla més important, falta temps, i sé que ho esteu pensant molt, no? Que falta temps, no? Per fer aquestes coses. Llavors aquí, no sé si ara que ja hem parlat una mica, ja hem fet una mica aquesta part introductoria, algú que ja tingui molt rodatge amb aquest tema que li agradi, que, bueno, que estigui escoltant ara i digui, jo aquí el que veig és que per on vas, Anna, veig que ho veig així, no és viable, el tema de temps, no? Hi ha algú que vulgui dir alguna cosa? Fer una xerrada una mica de reflexió, us dic, de la visió de Galimaneix, des d'atenció primària, i ho he posat així per si algú volia dir alguna cosa. Si no, ja en parlem al final, que en tinc que... Però, bueno, com ho aneu pensant, si ningú vol dir? Anna? Sí. Hola, sóc el Francesc Domingo. Sí. Només hi ha hagut una frase de les que has penjat que a mi m'han fet el tema de la reflexió, no? Aquest, ell no és com sa germana que va, tal. O sigui, jo crec que hem de ser molt conscients que l'autoestima de molts crios són, per una banda, poden ser causa, però també les reflexions dels pares poden ser també causa de que aquesta autoestima encara baixi més, no? Vull dir que tot el tema comparatiu i el tema de no fer del nen una persona singular que té les seves capacitats i té les seves limitacions com qualsevol de nosaltres. Uh-huh. Jo crec que val la pena doncs, reflectir els pares en el moment en què hi hagi aquesta verbalització, perquè és una bona manera de que davant del nen la mare canviï el recitatiu, no? O digui, uh-huh. O si més no digui el negatiu. Bueno, no sé, uh-huh. És una cosa que ara m'ha vingut al cap, però vull dir sí. Que em sembla que és una bona manera. I de vegades vol dir que nosaltres siguem exemple, no? De fer de la manera com preguntem, perquè de vegades nosaltres com també això, com el veus? El veus com ella, la seva edat? Aquesta frase, tantes vegades, no? I jo he dit, no? Hi ha alguna cosa que et preocupi? No. I a la vegada preguntar-ho d'aquesta manera que de vegades ells atrapen, no? Com ho dius? Però sí que aquestes frases poden fer molt mal amb un nen que pot haver crescut a casa amb aquesta constant de pues tu no ets com ta germana, o tu te costa molt, tu t'has de dedicar el doble d'hores, no, i no pot perquè si està moltes hores fent, no sé què, no? No? Merci. Si algú vol dir alguna cosa més, i si no, continuem molt bé. I jo aquí, jo crec que molta gent té el cap de dir, no hi ha temps. Jo inclús preparant la sessió, i de vegades quan amb el treball plantejàvem el tema dels circuits, dic, no hi ha temps, perquè aquestes coses no hi ha temps. I segur que molts ho esteu pensant. Llavors jo penso, bueno, aquí no estem per descobrir res. Tots hem fet això que ara diré, aquests tips, tots ho hem fet tot per molts programes. Jo, per l'últim, per exemple, ho comparo amb l'enuresi, que tenia sensació que no hi donava gens, bueno, no hi ficava prou pes i, bueno, si ho volem fer, s'ha de fer ben fet i és una visita que no sabem, no es resol en 10 minuts, ni en una vegada, no? Llavors, si una mica ho comparem, si li volem donar més pes, doncs, haurem d'aprofitar les visites de revisió. És veritat que cada motiu de consulta és vàlid per una mica tractar-ho tot, però no és poc, no? Si tens 30 pacients i un 80% és clínica respiratòria i febre, doncs no li preguntaràs encara que tinguis allí comptat com li va a l'escola, com està aquella sospita de dislexia, bueno, aprofitar les revisions, aprofitar els moments més bons de l'any, no? Dic així amb la boca petita, però no, aprofitar-les, fraccionar les visites i estructurar una mica què farem en la propera visita, no? Ara recullo això. Per la propera potser farem un vistazo, parlarem una miqueta més del rendiment escolar, de les notes, de tot, no sé si he de passar algun temps, què farà la propera visita.
citant moments concrets de l'agenda. Pues en el moment en què tenim a mig matí i són algun de les urgències, pues potser no es pot. Mira, si això ho fem al final del matí o fem en algun moment concret en què anem millor. I com petites coses, eh? No és que vulgui jo aquí ensenyar pas més, però una mica com ho plantejo jo amb altres problemes. I després pensar en l'equip infermeria, pediatria. A qui li sigui més vàlid, a qui li agradi més el tema, a qui vegi que és més que li agradi més, que si veu més capaç, no? I on no arriba un, arriba l'altre. Potser aquests temes són més meus i a la Mercè que treballem tots des de l'any més mal, no? Pues això me n'encarrego jo. Una mica aquesta idea. Llavors, bueno, ja entrem a la part més de bueno, valorar una mica el risc, no? El risc, on som, no? El cribatge, la detecció, no? La sospita, la detecció, el cribatge, tant com el diagnòstic, és clínic. Llavors, és ben bé recollir tota una presència de símptomes i la seva repercussió que pot. No hi ha testos específics per la majoria de diagnòstics, la majoria, sobretot, és que tractarem així com a més d'aprenentatge, i el diagnòstic cal fer-se per professionals, aquells que tinguin l'entrenament, la formació, una experiència per fer un diagnòstic. Aquí, bueno, li parlarem algun moment després dels equips d'orientació pedagògica dels centres. Com a factors de risc, el tema, hi ha com uns factors extrínsecs que nosaltres no podem controlar, doncs això, el tipus d'escolarització, l'accés a la salut, bueno, que en principi aquí la idea és que tinguem tot dins de lo diferents que són, no? Els centres i tot plegat, bastant homogènics, és a dir, els nens tots tenen un accés a... No? I després estan els factors de risc intrínsecs que depenen del propi nen, no? Els antecedents, una vegada els antecedents perinatològics, l'agar, el baix pes, si són prematurs, l'exposició a alcohol i drogues durant l'embaràs, els nens adoptats, nens que ja tenen i ja coneixen per un trastorn del neurodesenvolupament. Pensem en aquells nens que han estat derivats de petitets perquè hi havia un tractament global al pediatre o en consultes específiques de la neuro de l'hospital, aquells nens amb una sospita de trastorn de l'espectre autista, però que tenen un nivell cognitiu que pots arribar a veure si hi ha alguna mica de trastorn d'aprenentatge associat, malalties cròniques o circumstàncies que dificulten l'escolarització d'accés, no? Llavors, bueno, a nivell de família, l'important és que això, doncs, quan hem de ser concessions, de dislexia i així, ja se'n parlarà molt més, valorar l'àrea de tots, però també ser la lectura i l'escriptura, la història familiar d'aprenentatge, si ho no? Dic, tant ja, d'anir d'estudis, de fracàs escolar com a tal, ja vam tenir preguntar-ho, no? De fet, on els estudis, el nivell acadèmic dels pares, problemes psicològics, psiquiàtrics, emocionals, a la família, o tot el tema social, no? Bé, sabem el que dèiem abans, no és igual. A nivell d'exploració física, molt important a nivell sensorial, el tema de la modesa visual, el tema de l'audició, l'exploració física important, pues això, el fenotip, que sigui taques, no? Els estigmes neurocutanis, el perímetre cranial, babeig, transport de la deglució, de la nebulització, transport de la veu. Bueno, i segons quin símptoma creiem que és el que pot haver-hi de debut, així com preguntem en aquests mals de casa, aquests mals de panxa, de llarga evolució, preguntem què tal l'escola i no vull que molesta, tal, no? Preguntem també per l'escola i tot, i després tot el tema d'observació a la consulta d'un nen, que, bueno, podem observar a consulta aquest tema, però que, bueno, també coneixem de mares doncs que treballem a l'atenció primària en molts casos, no? Aquesta observació, aquest nen que hem vist créixer, que potser té 5-6 anyets i sabem com ha sigut quan ha vingut a explorar-se el cap des que és ben petit, no? Com descriuen que és la socialització, com el veiem a nivell de contestar-nos les respostes, no? Com són les rutines del son, com, no? Si hi havia alguna altra cosa associada, que està mica bé, que et va vagi un nen que ja coneixem, que és el fet de posar, no? Que tenim registrat d'ell, que és el que ens crida l'atenció de la seva evolució quan ha vingut o en aquell moment quan el valorem, no? Llavors, bueno, una miqueta la línia seria aquesta, no? Hi ha tot un tema de sospitem, fem una mica la història de l'exploració física, el de sempre, es pot inclús valorar notes escolars, comentaris dels tutors, no? Si ho tenen, si ho tenen localitzat, una observació i valorar una mica tot això, les rutines, el control d'esfínters, el son, un tot. I amb la idea d'anar a buscar una mica quin és l'àrea del desenvolupament afectada, doncs,
de llenguatge, és un tema que domina els aprenentatges, que és l'èxit, l'ortografia, l'escalcúlia, no? Dins d'aquest tema més d'aprenentatge, per situar-nos una miqueta on som. Llavors, després hi ha com les escales de cribatge, que bueno, quan us presentem el protocol de llenguatge, veureu que en tot el grup de treball que hi havia dels logopedes de l'11 de setembre, que hi havia el CREBA, es va parlar una escala que fos apta i fàcil de passar a la consulta, que us ensenyarem, no? Tot el tema de la sospita de dins del TEA, de mitjan, que és una part dels més petits, que hi ha tots els senyals d'alarma, la lectoestructura del Codiscat, que coneixeu molt bé, vale? Tot el tema atencional, inclús un qüestionari que obria en francès de les qualitats i dificultats. És un qüestionari que valore tots els punts positius, més aquestes dificultats emocionals, inclús conductuals, que ens poden una mica donar una idea d'on som, si tenim algun dubte d'aquesta part més emocional. Vale. I aquí, bueno, aquí està, no? Si creiem que pel cas sortit, si era un nen que ja venia amb tota la feina feta, estupendo, resistent, i és un tema més que controlarem. És un tema que, pel que ens expliquen, potser hauríem de rascar una mica més i veure si aquí hi ha un tema que potser no s'hi dona prou pes, perquè sabem que a les escoles hi ha molts parlos, que l'equip que hi ha el psicopedagògic és el que és, no s'ha arribat, però l'hem trobat nosaltres els primers. O perquè ens ha vingut del CESMIC, o perquè ens ha vingut de consultes de l'hospital, no? On doncs podem mirar una miqueta més a fons, llavors informar el nen, sempre doncs, no? Una mica les línies són de que, com en molts problemes de salut, parlar amb ells, informar-los de que, mira, mai pot dir que t'estigués passant això, un dia evidentment també, un dia a la vegada, no? Però els nens partícips i registrar-ho. Llavors la idea seria, una mica entre aquests protocols que hem anat fent, sobretot per el que és la dislèxia, el trastorn de llenguatge, informar l'escola. Jo crec que hi ha uns diapos que no han sortit, però sí, penso després explicaré les coses d'aprenentatge general, seria aquest codi, després, bueno, això ho deixo aquí per si mai cal, però són fàcils de trobar, la dislexia, discalculia, trastorn de llenguatge, que es poden ficar en un interrogant perquè si tenim una sospita o podem codificar com a tal, i, però deixar-ho, jo crec que sí que, parlar-ho, que sí que és important posar-ho. Llavors, si creiem que hi ha un problema visual, l'hauria de valorar, l'hauria, o si la família és una família privada, o quan ens creiem que hi ha un visual de llum i una consulta, no? El tema audició, si la família té una sospita que hi hagi una hipocúsia, si és un nen que ha tingut molt d'estereotípics, no típic, no? O, bueno, inclús repassar els d'escrivenia auditiva una natal, si és un nen que podem tenir dubtes, això passa molt amb els nens de llenguatge, no? Són aquests nens de 2 anys, 2 anys i mig, 3 anys, no surt de llenguatge, surt molt poc a poc, bueno, no sabem, valorem, doncs potser és indicatiu de poder valorar en aquest moment, no? Llavors, els companys de neuropediatria, quan se preparaven els protocols i del CESMIC, van presentar tota una sèrie de criteris, que són aquests que us he dit abans, que quan us presentem els dos circuits, repassarem, no? De com estan escrits i ens els han preparat nosaltres per saber quins nens s'haurien de derivar pediatra per menys de 5 anys i CESMIC per més grans, no? Bàsicament, els de neuro són els que hem comentat abans, que com que tornaran a sortir els propers sessions, no us diré, aquí us deixem. I després de CESMIC, que bàsicament serien aquells nens que, bueno, no milloren amb un primer nivell de tractament adequat, de suport adequat, diguem, de tractament, no? Que hi pugui haver un TDAH molt clar associat, que no milloren amb una primera línia de tractament, si hi ha alguna sospita franca de TEA, no? Més de 5 anys que es continua valorant, o altres problemes de més de tipus psicopatològic. Això seria com el resultat, com que està escrit i sortit a les properes sessions. Llavors, la comunicació amb l'EA, que aquí ve com la penúltima part, que és detectem una sospita, hem de comunicar-nos amb el nen, amb la família, evidentment, registrar i parlar amb l'escola. No? No tenim problema informàtic, no pot ser d'una altra manera, i la millor manera, al final, per fer partícips, per fer responsables, és a través de la família. No? Llavors, també vam preparar uns models que us ensenyarem quan anem desplaçant tots els dos circuits de com comunicar-nos amb ells i què és el que hem vist i una miqueta que els hi passem, no? Perquè ens passem després un retorn de com l'han pogut veure, com l'han valorat a través de la família i a través de la família ens tornarà. I sé que ara molts de vosaltres també esteu pensant, mare meva, que difícil, sí, però si no fem a través de la família, a part que informàticament no es pot, i penso que tot això està parlat, amb l'ensenyament, l'inspector d'ensenyament també ho sap, que si hi ha un treball darrere. Si no es fem partícips, sí que, si no ho són ells, la família, darrere, o sigui que no, no ho podem tirar. Vull dir que no, la idea també és fer-los partícips.
l'abordatge, que anomenarem, però bueno, que al final l'abordatge en si hi ha un pes, bueno, molt important d'escola, institut, educació, família, no? El nen i al voltant, al seu voltant, que és la família, no? I amb tot un tema d'adaptacions específiques, que ara trastorn d'aprenentatge, que ara trastorn del neurodesenvolupament que pugui afectar l'aprenentatge, no? Té una línia d'adaptacions. Sabeu que a l'escola en general, a l'institut, a l'educació, ells tenen com una sèrie de un primer part de mesures que s'ha de fer el mestre, el tutor, el qüestió de la matèria, no? El lector. Després hi ha una segona línia, que són els que des de l'EA proposa a partir d'una valoració, no? I pot ser des d'adaptacions metodològiques, moltes vegades, o vegades de contingut, programes individualitzats, tot una sèrie de recursos que han d'anar molt amb això, que saben què costa, no? Que hi ha un altre problema. Perquè sabem que l'ideal és que això individualitzar, però és molt difícil, no és viable tampoc, però almenys que en aquests casos hi ha un diagnòstic que es pugui fer tant com es pugui. I aquí, bueno, aquest no és el titular que jo volia, però quan el vaig buscar que jo no hi era, però jo me'l vaig buscar amb aquesta notícia, que a principi de curs va sonar molt que hauria augmentat el número d'alumnes amb necessitats especials. No? Aquí, en l'article parla de, bueno, els trastorns de neurodesenvolupament en general, aquí posava pues, una mica explicada tots amb el mateix calaix. Sí, no hi ha prou recursos, però si no els demanem perquè aquests nens es necessiten, pues, no arriben, no? Vull dir, aquesta és una mica la idea. Per tant, tot a partir d'aquí és coordinació nosaltres, amb les com, no? Infermeria, pediatria, hi ha escola, aquí pues, hi ha tot el parc que entre ells són mestres, psicopedagogs, psicòlegs, són els que estigui allà, no? Companys d'hospital, doncs, tenen una pediatria, si cal, els que hagin, els pocs que tinguin aquests criteris que hagin d'anar, no? Psiquiatria, si cal, logopèdia, altres especialitats, el nen i la família, no? I a partir d'aquí, que és en les properes sessions, farem tota una proposta de circuits que s'ha pensat per començar a poc a poc i parlar d'aquests dos, no? La dislèxia, hola, i equivalència, el trastorn de llenguatge. Per tant, molta. Vale? I que una mica la idea sigui que anem una mica que estiguem més en la línia, que potser no siguin tant uns observadors externs i uns observadors externs si s'escau, si podem, no? Sinó que ho tinguem com a present i siguem uns observadors més directes, si la feina ja l'ha fet perfecte, si la feina tot que sigui no s'ha pogut detectar o no s'ha pogut, per mil motius, i som nosaltres els primers que diem, ostres, això no és un retard fisiològic de la parla, sinó que aquí hi ha un tema més complicat, fiquem-nos-hi, no? I llavors sospita engegar una mica que es pugui fer un acompanyament diagnòstic i després amb la idea que es pugui abordar el trastorn d'una manera més òptima perquè pugui ser tot una mica més homogènic dins de la dificultat que hi ha. Ho sabem, és la primera foto de l'Isegrat de l'inici, no? Perquè veiem la punteta, però que darrere hi ha famílies diferents, entorns socials diferents, escoles diferents, metodologies, bueno, el factor individual de cada nen, no? Complicat, però que no sigui que per part nostra no ens ho prenem com a tal. I per última part, volia, bueno, és com fa anys, no?, que els trastorns d'aprenentatge, els trastorns de neurodesenvolupament van sortint en els cursos, en les jornades, no? Hi ha un grup de treball de la Societat Catalana en aquest dia que ha fet molta feina. Tots coneixeu segurament aquest llibret que està penjat també la targeteria que suponem, i això és fàcil si no ho heu buscat. Això és una iniciativa del grup de treball de trastorns de l'aprenentatge catalana amb col·laboració amb el tema Sant Joan de Déu, que van poder evitar aquesta mena de guia, com hi ha d'altres temes, en què la veritat està molt bé. Els explica tots un per un, amb prevalències d'on que venen la clínica, una mica de les línies generals de tractament, que és una mica reconèixer-ho, és un molt bon resum de tot plegat. Inclús hi ha una part de com de mites, de coses que no són certes associades, hi ha una part com legal, i al final hi ha una part de recursos, de test de privatge, que estan allí tots posats, de pàgines d'informació per professionals, grups de familiars, pacients, molt xulo. I després, bueno, ara m'he engegat un curs, que ho poso aquí, que assenyalo aquí, que també xerrarà la doctora Sant, amb la part de dislexia i discalcula, això ho van enviar fa 2 setmanes, no? Pues un trastorn com dels trastorns, un curs dels trastorns de neurodesenvolupament, atenció pediàtrica,
d'avui. Vaja, com una visió general, però més trastorns de neurodesenvolupament. Si us fixeu, hi ha una que parla de TEA, una de dislexia, vale? Bon, tot un moviment. És el moment també que hi ha aquest grup de treball del qual doncs, no? Forma part de pediatria, infermeria, uns companys de l'hospital, de neuropediatria, hi ha també ensenyament, bueno, una cosa s'ha hagut de muntar els circuits, no? Logo que des del TEA, de l'11 de setembre, el doctor Cruz, amb tota la seva feinada de la pues, consulta de dislexia, i bueno, s'ha proposat aquests dos circuits, de tracte de llenguatge i de dislexia, no? Amb la idea de que no siguin aquests diagnòstics que bueno, estan flotant en l'aire, que es puguin comunicar, que sí que són, i llavors tinguin el dret als seus recursos, no? Perquè és el seu objectiu, i sobretot homogenitzar-ho. Després, tot un tema de formació, com estem fent ara, i com ara, ja el 2018, que després ensenyarem una foto, que ja no té com aquella xerrada, i en el futur es parla, també del grup de la catalana, de les unitats d'abordatge, professors de l'aprenentatge o unitats funcionals, com ja les unitats funcionals d'autisme, no? Que la idea és els casos complexos, poder-se parlar, que són més de multidisciplinar, no? Que és el que falla, perquè sí, els casos més complexos, no? Que puguin arribar a aquestes unitats, que donen més suport, perquè sí, sabem que en molts casos una vegada diagnòstica es fan les adaptacions, poden anar bé, no tan bé, més menys, malament, no? Però aquests casos que van francament malament, que potser són, tenen comorbiditats, perquè potser falten els recursos que ens poden demanar, perquè s'ha provat tot i no, no? Bueno, i els casos són els que podrien arribar en aquesta futura unitat, que no és que es plantegi aquí i era, sinó que es planteja a nivell de tota Catalunya, això de moment no està en marxa ni res, però bueno, així es va dir per l'autisme, per exemple, per transport d'espectre autista i estan funcionant. Aquí, el 2018, una foto d'aquesta jornada d'aprenentatge, d'estos d'aprenentatge, una mirada multidisciplinar en salut i educació, això era el 2018, entremig de la pandèmia i tot plegat. I després que estem en aquest moment bueno, de revisió del programa del MENSAC, està en ello, inclús vam fer un procés participatiu en què podies com registrar propostes i així ho vam fer, a veure què s'hi com i què és el que es va comprovar també d'aquest tema. I bueno, com a conclusions, llegeixo una mica el que hem anat dient. Els trastorns d'aprenentatge són molt prevalents, en tenim molts, en el nostre cupo de nens. Problemes, els professionals implicats en la detenció de la infància són clau per una bona detecció precoç i en este pediatria, en la primària, en la primària presencial, doncs, bueno, som aquí molt propers i tenim un bon paper, com en tantes altres patologies. Per orientar les famílies i els recursos existents que hi ha i, bueno, sobretot per quin motiu, per una intervenció adequada i precoç podem minimitzar i fer que aquella fletxa una mica d'aprenentatge es vagi més cap a al seu apunt que podien aquests nens i nens, no? I sí que algunes més quedats, però aquest és un tipus de trastorn que necessita de molta coordinació i no? Inclús això, un cribatge establert dins del programa de mensatge ens podria anar molt bé. I una mica fins aquí, això seria la xerrada. No sé si amb tot el que hem dit, ja us dic que avui no he tampoc presentat les solucions, els circuits, era una mica aquesta reflexió general. I ja esperàvem que ens sortissin dubtes. També hi haurà un espai en l'última sessió de totes, no? Que també serà un moment de moltes reflexions, però no sé si una mica sabeu la idea, o si surten moltes coses que comentaríeu,